Dintre de 2 dies se celebra la festa aniversari de la meva germana. Nosaltres hem convidat a 15 amics a berenar i entre nosaltres ens hem repartit la beguda i el menjar. A mi han tocat els jocs. He anat a 2 supermercats diferents, Mercadona i Carrefour. A Mercadona, per exemple, ens han dit que dins del tàbric hi van 200 mil·lilitres de suc, però en el Carrefour ens han dit que hi ha 20 centilitres de suc dins el tàbric. Jo vull saber en quin dels dos hi ha més quantitat de suc, o si tots dos són iguals. Per això he fet una taula amb les unitats del litre, que hi són el quilolitre, hectolitre, el decalitre, el litre, decilitre, centilitre i mil·lilitre. També he fet unes igualtats. El quilolitre equival a 1.000 litres, l'hectolitre equival a 100 litres, el decalitre equival a 10 litres, un litre equival a un litre, un decilitre equival a 0,1 litres, un centilitre equival a 0,01 litres, un mil·lilitre equival a 0,01 litres. Jo he volgut passar en factors de conversió 200 mil·lilitres a centilitres. Aleshores, en els factors de conversió, dalt de la fracció es posa l'unitat que volem agafar. I ens hem donat compte que el centilitres és més gran que el mil·lilitre. Aleshores li hem posat un 1. I com que ens hem donat compte que els mil·lilitres equivalen a 0,1 litres, el mil·lilitre equival a 10 centilitres. Aleshores ho hem dividit i ens hem donat que 200 mil·lilitres són igual que 20 centilitres. Per això tenim les dues mesures iguals. Hem arribat a la conclusió que el suc de Mercadona i el suc de Carrefour tenen la mateixa quantitat de suc dins el tàbric. Per això no ens podem deixar enganyar per les unitats. Ho hem de comprovar sempre.